El dia 20 de novembre de 1989, les Nacions Unides van promulgar la Convenció dels Drets dels Infants. Cantem aquesta cançó per fer una crida a totes les persones, especialment als governants, perquè respectin i promoguin aquests drets. Tenim dret a la identitat, tenim dret a l'atenció especial, tenim dret a la salut i al joc, tenim dret a l'educació, tenim dret al benestar i la pau, tenim dret a l'afecte i comprensió, tenim dret al respecte i la igualtat, tenim dret a estimar i a ser estimat, tenim dret a la protecció, tenim dret a tenir tots una llar, tenim dret a la intimitat, tenim dret a opinar i a ser escoltats, tenim dret a viure plenament, tenim dret, som persones d'aquest món, demanem que no hi hagi cap infant sense un dret de la Convenció. Avui encara hi ha infants que no poden anar a l'escola ni a l'hospital. Que viuen en situacions de guerra, que no tenen casa o que passen gana, que no són escoltats o que no reben l'estima de la seva família.